Hola, hoy os invito a hacer un vuelo en globo desde Cardedeu por la zona del Montseny. Cardedeu, o sea, la zona del Valles Oriental, es la zona más cercana de Barcelona para poder volar en globo. Lo bonito del Valles es que hay el Montseny justo al lado, hay el mar por otro lado, y entonces durante el vuelo en globo, desde las alturas, se puede ver todo esto, el parque natural por un lado, el mar por otro, y días con buena visibilidad se ve Barcelona, los Pirineos y hasta Montserrat. El vuelo en globo es una forma de visitar Cataluña. Quina és la previsió del vent per avui? Avui la previsió del vent és suroest, que anirem una mica direcció cap a Montseny, cap a aquella direcció d'allà. I el Montseny està per sobre els núvols? Sí, està... Segurament pujarem per sobre els núvols. Si el vent no ens ho permet, travessarem la capa de núvols. I vaig començar a volar l'any 80 amb ala delta, ¿vale? Després vaig estar uns 10-15 anys volant amb delta. Vaig començar a volar amb parapent, també uns altres 10-15 anys. I també porto 20 anys volant en globo. Ho he anat combinant una mica de tot. A l'altre costat, Sí, a l'altre costat, aquesta muntanyeta. Volar en globo no hay límites tampoco de edad, que se empieza a partir de 6 años y se puede subir hasta... Hemos subido una persona que tenía 90 y pico años. L'avantatge d'aquesta comarca és que és preciosa perquè tenim el Montseny a darrere, tenim el mar, es veu Barcelona, a l'hivern, un dia clar es veu Mallorca, i és una zona molt espectacular. L'experiència fantàstica, realment, és com flotar en l'aire. És espectacular. A més, hem tingut la sort de poder travessar la capa de núvols, amb la qual ens ha permès veure des de dalt, no? I veure les diferents fases. Impressionant, espectacular. Avui és el tercer cop. Ell no havia pujat mai i sempre deia que li faltava muntar en globo. Ha plantat arbres, ha escrit un llibre i li faltava muntar en globo. Total. És una experiència total. És l'última cosa que em faltava en aquest món. Per tant, ara ja puc anar a visitar l'univers. Cap problema. Buscava una cosa original per fer a Barcelona, perquè ja coneixia la ciutat. Ja havia visitat la Sagrada Família i ara volia fer alguna cosa diferent. Una experiència inolvidable. Ha estat magnífic. Tenemos todo tipo de gente. Gente locales y sobre todo gente de fuera, turistas que vienen a Barcelona y que quieren tener una experiencia fuera de Barcelona. El globo tiene la diferencia con otras aeronaves de poder, lo que llamamos nosotros, flotar en el aire, que es una sensación realmente específica al globo. Y el globo se mueve tranquilamente en el aire, en silencio, con solo un poco de ruido del quemador.
Y la otra diferencia también es que la dirección la controla el viento. No hay un timón o algo así, un volante que te permite girar a izquierda o derecha. Es que vas con el viento. O sea que sabes de dónde sales, pero no sabes a dónde vas a llegar. Es el viento que lo dirá. Bueno, ara aquí una mica plantegem per aterrar. Ben bé no sabem on aterrarem, ¿vale? Llavors hem d'anar deixant passar que passi el terra i quan trobem un camp guapo ens hi posarem. Y ahora voy a hacer la maniobra de bajar y aproximarme para aterrar. Hola Tomás, Nico, me voy a cambio. Voy a aterrizar en el Pla de Bruguer, arriba en el llano, ¿ok? Vale, voy a Palau. Vale, pues al final nos será este pueblo, de la izquierda, y vamos al pueblo siguiente, que es Santa María de Palautordera. Y ahora aquí aterrem al camp de futbol. Sí, hem aterrat aquí al camp de futbol. Haureu de flexionar les cames. Vale, flexionar les cames. Flexioneu les cames. Dintre o no cal? Ah, va, va dir pareil. Ok, dos, preu un rebote, cuidado, eh? Ui, això és el cabell d'agrada, eh? Però no ho sé, no ho sé. Com un poc.